Hola, què tal, amics, amigues, benvinguts a un nou programa d'events de festa. Avui ja estem a Nadal, ja tenim aquesta decoració de Nadal feta i tot. I avui ens esperen moltes, moltes cosetes. Que veure, que disfrutar. Moltes cosetes per deleitar-vos. I arrenquem, sense més preàmbuls ja, arrenquem en la presentació de, millor dit, del Consell de Santa Cecília, que veureu. En acabar, si vulgueu, en acabar aquest programa, però mireu-lo. En acabar aquest programa voleu el concert sencer de Santa Cecília. I ara anem en aquest programa, més de festa, anem a veure ja la repartició d'instruments als músics que comencen ja a tocar l'instrument i la presentació al poble dels dos nous membres que compta ja la societat musical, la Llosa de Ranes.
Bé, espereu que us vagi agradat. I recorde, torneu a recordar, que en acabar aquest programa, tan punt s'acaba aquest programa, podeu anar al nostre canal i veureu que està el link per veure el vídeo sencer del concert Santa Cecília. Ara se n'anem a una de les primeres i millors entrevistes que he fet jo, i la vaig fer tan gustosament a Teresa Esteve, primera presidenta del CD Llosa. I vam estar un ratet parlant tranquil·lament, sense pressa, i el resultat va ser el següent. Hola, què tal? Bona vesprada. Bueno, com ja sabeu, avui tenim l'entrevista a Tere, la primera presidenta del CD Llosa. I, pues, com tenim un ratet per davant, hem començat a fer l'entrevista. Tere, com et vares fer l'ànim per presentar-te i agafar la direcció del CD Llosa? L'ànim, ja el portava a fer des de fa temps. Quan Salva Ciscar va decidir deixar seu, ja vaig començar jo a pensar-me el per què no, perquè no podia ser-ho. I simplement em veig forta, tinc molta gent al costat que m'apoya, afició, jugadors, molta gent, entonces me sent forta i capacitada en l'ajuda de tota aquesta gent que t'ha comentat, de directius, afició, de portar-ho endavant el millor possible, en ajuda també de Carlos Romeu i de tots els xavals, o sigui, que per aquest motiu, perquè em sent forta i capacitada, i per què no, una dona portar un club com és d'esta categoria, o sigui, no el veig el per què no. Has tingut una recepció, per lo que estàs dient, molt positiva entre companys, familiars, te l'esperaves? Me l'esperava en part me l'esperava. Sí que he tingut tema de l'afició, sí que la tinc recolzament prou agradable. Part de família, pues sí, vamos, la gent, els amics, familiars i la gent que m'envolta, sí que tinc el suport. La veritat, tinc que dir que la de ma mare no la tinc massa, perquè diu que ja és prou faena, a part de mare en dos xiquetes, pues tindre aquesta responsabilitat, però que ma mare al remat m'acompanya en tots els puestos i m'apoya en el que faig. O sigui, que per això al costat de jugadors i de tots. Sí que m'ho esperava en part, però tanta no. Home, sempre és bo en un poble com és la Llosa tindre recepció. Com a primera presidenta de la història d'aquest club de futbol, què se sent? La veritat és que no és que estiga jo me sent que algo més especial que... No. O sigui, soc la... És el mateix que sigui en directiva. O sigui, cada membre, cada un té la seva feina. Per tant, jo faig la meva feina que feia quan era directiva, però ara posen un poc més de responsabilitat. És molt poqueta. Ese poquet és el que fa el tema de dir és la presidenta, però al remat és la mateixa feina, és tot el mateix. O sigui, tens que treballar i treballar. O sigui, siguem directiva, siguem presidenta, que tens que donar la cara, pues sí, la tens que donar, però jo la donava igual. O sigui, està bien de directiva, com quan fa dos anys vaig estar en l'escola de futbol, la vaig donar i la he donat l'any passat també, i sempre és la mateixa feina, sempre el mateix. Sabem que t'agrada el futbol, de fet tu jugues en el CD Llosa femení. D'on te ve ixa passió per aquest esport, el futbol? Me l'ha inculcat, ha sigut la meva filla, que des que ho vi que estava jugant a futbol, el fer de totes les dies, totes les setmanes, partits, portar-la als partits des de que ho vi, ara ja està ella en Aleví, són molts anys, i ha sigut ella la que m'ha, aquesta passió me l'ha passat, i ha sigut ella la que m'anima en el tema del femení, la que m'anima, la que m'amanudeixes,
mama seguís, mama eres una campeona, o sea, és ella la que realment m'ha passat ixes ganes de futbol. O sea, no, jo no he jugat mai a futbol, mai, i va ser ella, des de Querubia te dic que la passió per el futbol ha sigut, i més per el Sequiol, o sea, és que no me dones un altre club que no siga el Sequiol, el camp del Sequiol i el club de Cedellosa. És que és passió el que té la meva filla i el que tinguem nosaltres per el Cedellosa, i el camp este del Sequiol és passió. Què sents cada vegada que ixes al camp del Sequiol amb les botes per jugar un partit en el Cedellosa femení? És un estat nerviós màxim, o sigui, és una responsabilitat molt gran. Jugué poc perquè el temps pues, no m'ho permetís a voltes entrenar el que deuria, i és molt normal que altres xiques, altres companyes jugadores es mereixen més minuts que jo. Jugué poc, però aquests 10, 15 o 20 minuts que puga jugar és un estar nerviós completament, una responsabilitat molt gran. Molta gent mirant, les companyeres també depenen de tu i tu de les companyeres, i és el fet de no vols defraudar a ningú, a l'equip, a ningú de l'equip, i bueno, pues lo poc que jugué pues ja te dic, molt de nerviosisme, molt centrar de lo que em diu el míster, intentar fer lo millor que puc les coses per a que el míster també i les meves companyeres estiguen orgulloses de mi, perquè la veritat que 39 anys que tinc, pues clar, no és fàcil físicament, conforme puguen estar les meves companyeres de 20, 16 o 14 anys, o sigui, no és fàcil, però molt bé, molt de nervi, això sí, una volta ja isc al camp ja i se nervit ja el passe correguents i pressionant, i ja està, i ja se me passa, però molt de nervi i molta responsabilitat. Queda una pregunta de Guió i una altra que vull fer-te jo personalment, però la de Guió és, jugues en la Cedellosa femení, dugueu poc de temps jugant partit, però teniu molt bons resultats, com aquell que diu, el 95% dels partits jugant són victòries. Vosaltres, com a dones, primer equip femení que té la Llosa, com sentiu aquesta responsabilitat de que cada vegada que sigui al camp de futbol, siga bé la Llosa o siga en el poble que siga, teniu aquest apoio i sabeu i teniu aquestes ganes de guanyar, i la majoria de partits es guanyeu? Vam començar l'any passat es va formar l'equip l'any passat, o sigui, el 95% de les xiques no havien jugat a futbol mai. Entonces, el primer any es va costar un poquet, però vam anar bé, anàvem prou bé. Aquest any s'ha notat, i l'any anterior que vam estar jugant s'ha notat aquest any en milloria, o sigui, en milloria. Anem sèptimes, sèptimes de 14 equips, o sigui, que estem a la meitat, en 15 punts. És molt bon resultat per lo que és el grup en el que estem. El tema està també en que intentem donar-ho tot en el partit, tot. Està clar que a lo millor donant-ho tot no guanyem, que sí que és de veres que anem al vestuari prou malament, prou afectades, però en el cap de la setmana ja mirem entre totes com i de quina manera traure de lo negatiu del partit algo positiu, treballar-ho i intentar que el pròxim no passe. I el fet, pues, això és sempre quan juguem es considerarem 0-0, sempre, on que guanyem anem 0-0. Per què? Pues perquè així ens motivem també en part per no confiar. Si guanyem, pues molt bé, hem guanyat, totes contentes, totes de categoria. La responsabilitat cara al poble és molt gran, ja que has dit que és el primer equip femení que ha tingut el Llosa.
recolzament de la gent ne tinguem, no ne tinguem la que ens agradaria tindre, això també cara a la gent en afició a, en camp, no esperem sempre més gent, molta gent, o bé per l'horari o bé per lo que siga, no vegem molta afició. Sí que n'hi ha, però no vegem molta afició. Cada volta en vegem una poqueta més, però no és la que nosaltres ens esperem o la que vulguem tindre. Vulguem pues, un sequiol, no podem comparar-nos amb el primer equip, però sí que vulguem veure una afició de quantitat de gent com en el primer equip, que anima, apoya i aplaudís quan marquem. O sigui, sí que n'hi ha gent, però no és la que nosaltres sempre esperem un poquet més de gent. I no arriba encara de quallar això, encara no arriba de quallar. Molta gent pel carrer sí que m'ha preguntat: Tere, quan jugueu? Tere, com? Este diumenge jugueu, diu, en casa o fora? Sí que n'hi ha molta gent que es preocupa, que ve, que ens ajuda en tema de rifes. Moltes empreses, CR, Bautó i Hidronatur mos ha ajudat en el tema de propagandes. L'Ajuntament mos ha facilitat també les equipacions, també ho tinc que agrair. I després també camisetes per a escalfar i en una dietista. Entonces, és molta gent que mos està ajudant i mos està recolzant, però clar, necessitem gent per ajudar a este femení a que puguem ser un poquet més avant. És pues, gent que vinga al camp, que ompliga el sequiol, que col·labore en la rifeta i res, i sentir que quan marquem un gol això voten alt els xillis que peguen. És l'únic que necessitem. Pues así, ya que estem así, tenim molta audiència del poble i s'ha d'agrair, perquè de normal ja estem sobre unes 3.000 visites en el nostre canal en el poc de temps que duguem. Fem una llamada a tot el poble, a totes les dones, a tots els homes que us agrada i els apassionen el futbol, que vinguin així a veure aquest equip, que la veritat val la pena voler jugar. I jo que sé, per l'esforç que fan elles, a nosaltres no es costa res vindre, passes una vesprà, te divertixes, mires de port i a elles les animes molt. Bueno, Tere, moltes gràcies per agarrar un trosset del teu temps, que sabem que estàs molt lià, i donar-nos una exclusiveta en aquesta meravella de camp de futbol, que gràcies a Déu no tots els pobles poden dir que tenen aquest camp de futbol. Moltes gràcies de veres i esperem veure't molt pront per al nostre canal, per al nostre programa, jugant a futbol, i que siguin moltes victòries, que guanyeu tant del Cedellos a Gran, tu com a presidenta, tant com el Cedellos a Femení, tu com a jugadora. Moltes gràcies, Tere. Gràcies a vosaltres. I esperem veure molt pront. I quan vulguis. Tinc que dir enormement, Tere, gràcies per haver acceptat la meva sol·licitud per a fer-te l'entrevista. Moltíssimes gràcies. I el que te vaig dir, espere poder molt pront anar a gravar partits del C de Llosa i del C de Llosa Femení. Ara seguim, no? No seguim? Vale, doncs anem. No res, a publi i tornem. Ara sí que ja anem per l'últim tros, que ho han gravat avui mateix, este matí, a la 1:15, hem anat a l'església
i després de la missa s'ha inaugurat oficialment el naixement, el Belém, que compta amb vora unes 200 figures i vora uns 10, uns entre 6 i 10 metres quadrats, o a un o més, jo crec que més de 10 metres quadrats, de Belém. I així, vos el duquem. Calentet, o sigui, s'acaba de fer, s'acaba de gravar, així el tingueu, el resultat del reportatge que han fet este matí de Belém. 2015, de la Llosa de Ranes, que si vulgueu anar es troba a l'església. Recordeu, a l'església, com tota la vida, allí està. Pórtate bien, no debes llorar, ya sabes por qué Santa Claus llegó a la ciudad. El todo lo apunta, el todo lo ve, te sigue los pasos, estés donde estés. Santa Claus llegó a la ciudad. Te observa cuando duermes, te mira al despertar. No intentes ocultarte de él, pues siempre te verás.
sabe de ti, él sabe de mí, él lo sabe todo, no intentes huir. Santa Claus llegó a la ciudad. Santa Claus llegó a la ciudad. Santa Claus llegó a la ciudad. Yeah. Belén, campanas de Belén. Los ángeles tocan, que nuevas me traes. Sabes de amor, pórtate bien, no debes llorar. Ya sabes por qué Santa Claus llegó a la ciudad. Él todo lo apunta, él todo lo ve. Te sigue los pasos, estés donde estés. Santa Claus llegó a la ciudad. Te observa cuando duermes, te mira al despertar. No intentes ocultarte de él, pues siempre te verá. Él sabe de ti, él sabe de mí, él lo sabe todo, no intentes huir. Santa Claus llegó a la ciudad. Santa Claus llegó a la ciudad. Santa Claus llegó a la ciudad. Yeah. Bueno, y para acabar ya, no os queda más reportajes ya, no tienen más que ofreceros. Simplemente donaros las gracias enormemente, sinceramente, les gracias por estar casi un año, porque el día 12 de gener fem un año. Estoy enormemente agradecido de que casi un año después de yo comenzar a hacer estas investigaciones, estos reportajes de festes, hacer programa, a comencem ya a hacer entrevistas, y no voy a desvelar muchas cosas que nos esperen en aquel mes, pero nos esperen unas cuantas cosas muy boniques, nada lenques. Bé, no me queda res més que dir que estic enamorat de tots vosaltres, me encanteu tots que ens seguiu, i ens vegem aquel mes molt pronter. No sé cuánto, pero muy pronto. Y recordeu que encara teniu, esteu a temps, encara teniu, no, encara esteu a temps, perdón, me están diciendo que no me fique tan prop, porque entonces me sigo oscuro. Dic que encara esteu a temps, encara esteu a temps, de grabarse en casa, en el centro comercial. Recordeu, siga, y envíonos al nuestro correo electrónico infoyosatv@gmail.com el vídeo per poder el día 17 fue el macro montaje de todos vuestros vídeos para felicitar a todos y cada uno de nuestros seguidores, a todos y cada uno de la nuestra gente boiguda, a todos y cada uno de vosotros, los Nadals. No de ellos a TV Digital, sino de parte de vosotros, porque ellos a TV Digital ya hemos visto la publicidad. Está guay, ¿eh? Pues encara tenemos mes para estrenar. Lo dit, muchas gracias por seguir mes de festa, seguirnos en las redes sociales, suscribirse a este canal, por favor, denle like. Si el vídeo lo compartiu, y ens vegem molt pronto sí, en mes de festa en Jocs de TV Digital, la teua televisió, la teua casa, y calla ya que m'enrotllo y estem fora temps. M'avesa molt forta. Bon Nadal, bon 2016, y fins molt pronto. Adiós.